Avui de matí hem vingut fins aquí, fins a l'estadi Lluís Sitjar. Però recordeu d'aquell camp que vàrem passar tant de diumenges i m'ho va alegrar tant sa vida. Doncs hem vingut aquí perquè, com tenen els diaris, hem dit que està com abandonat, volem mostrar-vos, in situ, com està. Mireu, per començar, aquí hi havia un president policial, ja han rellevat el president, m'han llevat tot, que podem entrar perfectament. Podeu passar, no hem de poder entrar avui. Mireu, allà en el fons n'hi ha un que dorm, que dorm, no tenia son i hi hem hagut a dormir aquí. I les palmeres, com prou veure, tampoc ara ja no les arreglen. Això, estàs segur que fa pena, ferro s'ha rodeat, qualcú l'ha estirat, i ja podem entrar les grades. Mare de Déu, el que ha crescut la gespa. Bienvenido al final de tu periodo de suerte. Como un mal sueño que se hace realidad. I ara sabeu què me passa? Ara vaig seure en el palco, perquè en el palco d'aquí no he sabut mai. Aprofitarem. Qui havia de dir que aquest camp que varia d'aquesta manera? He sabut aquí on estic. Per favor, quan de diumenge no van veure jugar aquell mallorquieta del Serra Ferrer, que va jugar, va pujar a primera. Ah, quan si haguessin de jugar ara, amb aquestes herbes, posaria un punyetero. I ara tens que afectar que tot és diferent a cruda realitat. Vull dir que hi havia un vidre, i d'ara aquest vidre és aquí. Quines animalades. I com prou veure qualcú ha vingut aquí a menjar, a prenar, a menjar un mejillons amb aquesta vista, en el palco. En un puesto per menjar mejillons. I ara davallarem en el terreno de Jons. Perquè la veritat, com més a prop te fas, més pena fa. Perquè hi ha hagut un terremot aquí. Cago de mi, que en tenen poques de feina de repassar cadires d'aquestes. Ja se les repassarà la màquina. Mare de Déu. Que fue aquella sensación que parecía interminable, se ha convertido en un recuerdo más. Ja som en el Fondo Sur. Això és el fosso que s'ha fet famós aquell any que jugàvem contra el Valladolid i va passar tot per avall. No me demaneu quin any era, perquè no me'n recordo, però me'n recordo quan va fotre el fosso per avall i tothom darrere. Això és el que queda del fosso. I ara que estic davall d'aquesta porteria, però no recordeu d'en Zaki Badu, el porter, que era marroquí. Quantes parades no va fer davall d'aquests palos. Inclús va aturar un penal en Koeman contra el Barcelona, en aquesta porteria. I ara què vos penseu? Ara cerquem els banquillos, que han de ser per aquí, perquè aquí hi ha el palco i tot això. Ah, mireu, ara les veig. Ah, condena. Així és, té el banquillo visitant, aquí seran els visitants, ja no hi ha cap cadira. I aquí de sa, l'art del Mallorca, que tampoc ja li queden cadires. Au, quant de jugadors no van seure aquí, Déu meu. Internacional i tot. I ara me trobo en el centre del camp. I ja que estic aquí, me record... perquè aquí, en aquest camp, he jugat la selecció espanyola contra Irlanda del Nord. Me record que hi havia Narconada, que Narconada era un poc rerenc. I des d'aquí, deia treure la selecció, o l'altre, no ho sé, però va, segur que la selecció hi va treure des d'aquí. Però la primera viatge, la selecció espanyola va visitar Mallorca. Era un partit amistós, i va perdre. Ara serà que no en guanyaria cap aquí. I aquí va anar aquest forat. Aquí hi havia el marcador. També hi havia un marcador simultàneo per saber per els altres partits com anaven. Que s'apuntava a mà, res d'electrònic ni res. No, avui no, ja fa estona que no fan de partits no, aquí. No, sí, ja ho sé, jo visc aquí. Ah, no ho sap, jo he jugat un partit avui. Fa mal jugar. No. Jo que he parlat amb els futbolistes, amb aquell que ja viu Palma, bueno, Palma, sí, de vos per ser marítim. I ara veure que és aquest desastre. Un testimoni viu de lo que era el Lluís Sitjar. En els pèls de la notícia l'han trobat. No sé qui viu futbol avui. Thank you.
necessitat, però està segur que fa mal entrar aquí de dins. Ja podia, quan funcionava. Bueno, i més que algú hi posa remei, almenys per respecte a lo que era el Mallorca, a lo que és el Mallorca. Perquè això deu ser la vergonya de Palma. Tan mal de fer entenir-se. No pareix que sí, que és una emergència que aquest camp tingui una sortida. I no me refereix a la sortida d'emergència, no. I aquests veïnats que s'han quedat sense futbol. I ara pensava jo, els inicis del Canal 4, perquè no podíem entrar en els partits, les donàvem d'aquell edifici verd. Veus allà on hi ha aquella cadira blanca? I des d'allà, en Juanito, que era la nostra càmera, gravava els partits. Aquest gol d'aquí se les perdia un poc, però era una bona vista. El primer de tot, ja m'ho he dit tant, havien de gravar d'aquí els pisos, no m'ho donaven permís, però poc a poc, Canal 4 va anar guanyant terreno, mireu. Inclús, varen posar els nostres lletreros per aquí. Au, les taquilles. Què us penseu? Ara que som aquí, m'agradaria saber com funcionava aquest tema. Au. Aquí despatxàvem a generar el gol. I ara ens trobàvem en el vestuari dels àrbits. Quantes actes no deien fer ni aquesta taula. No hi tenien que la facció, per això, els àrbits l'ha de tratar bé. Ara que tenim això de la memòria històrica, tot aquest monument que restauren i lleven... Mireu aquí, mallorquinistes que van morir a diferents guerres. Aquest d'aquí va morir a Àfrica. I aquest 3 o 4 d'aquí, supos que deien morir a la guerra. La guerra que aquesta d'Espanya hi van tenir tant de follon. Au, què esperarem, Miguel Pla? I així les rompin a predades. Llàstima. I ara tindràs que acceptar que todo es diferente, la cruda realidad. I des d'aquí despedim aquest trist reportatge. Això és el que queda de Llutxitja. Un camp que era una passada. I ara han passat d'ell.